Portería, Rondo, Rodri, de Alberti, Soriano en defensa, Héctor, Castell, Torrecilla, Javi Sánchez al mig del camp, Manu Busto y Juli en l'atac. Al costat de Javi López, el tècnic local, estaran com a suplents Raúl, és el porter, Espeleta, Orlando, Eloy i Marcos Estrup. Saludem ja a Pep Martínez, el nostre comentarista de la segona divisió B. Pep, un dels millors partits que podem veure esta jornada. Hola, bona estrada. Pues en principi sí, perquè la recuperació, com comentaves abans, recuperació en la taula que es diu en xoc per part del Benidorm, pues és espectacular. Està classificat en una posició que fa el 10 en la classificació general, quan el primer partit pues, estava sempre en els puestos de descens. Veure com ha evolucionat, quines armes ha posat sobre el terreny de xoc Aparicio perquè el resultat sigui tan espectacular. Per part del Castelló pues, portem tots els partits una miqueta, sobretot que en el partit de l'Hércules, un partit molt competit la setmana passada, que el Castelló va aconseguir l'empat, molt valiós, i per tant pues, dona la impressió de que està en una fase de millora. Esperem veure un bon partit per la qualitat dels futbolistes i per el que representa pues, per al Castelló pues, no deixar-se allunyar-se molt dels puestos de promoció de descens. I en la zona de banquetes, molt a prop d'este home, de Toni Aparicio, es troba Ramon Olivares. Ramon, i saps l'anècdota d'este partit, almenys al principi, Toni Aparicio, de moment, amagat, perquè no el veig a l'àrbitre. Sí, en alguns moments ben amagat, perquè al principi, abans, quan s'estava fent el sorteig de camps, pareixia que l'àrbitre mirava cap a aquesta zona i ràpidament Toni Aparicio s'ha anat cap a dins d'una miqueta de la zona de vestidors per tal que l'àrbitre no el veig gaire i poguera continuar veient el partit des d'aquesta posició. Des d'ací, el que podem apreciar de moment és una assistència no massa nombrosa a Castalia, les dates de nadalenques ben segur que han fet mal al públic, a l'aficionat castellonenc per a no vindre esta vesprada a Castellà. Sí, perquè pel que fa als resultats, conviden a acudir al Castalia, el Castelló va guanyar a l'Osasuna en l'últim partit disputat a este escenari i després va guanyar una excel·lent actuació al Rico Pérez. Atenció a la jugada del Benidorm, noia fora de xoc. Atenció a Raúl Borrero davant d'Oliva, retalla la defensa, xuta i parador del porter Oliva. El protagonista de la setmana amb d'Albert és Xavi Oliva per una oferta del Getafe de primera divisió i ahí tenim justificant per què es fixen equips de primera anell amb aquesta intervenció ajuda Raúl Borrero. Pep pues, Martínez. Jo crec que a més, per mi té mèrit, bueno, ja parlàvem anteriorment en altres situacions de que Oliva és un dels millors porters que té la categoria, però en aquests moments el que tenia que ha fet l'ocasió de perill ha sigut Raúl Borrero, pues, el que més gols, el màxim golejador en aquests moments del Benidorm i un jugador que no sol fallar en situacions que les estiguin favorables. És un home molt oportunista i s'ha propiciat pues, una situació que normalment són gol de la forma qui executa aquestes accions. Un Raúl Borrero que procedeix del Pájara Playa, es va marcar 19 gols la temporada passada, no entrava molt en els plans d'Antonio Gómez, tenia entrades intermitents en les alineacions. Sembla que Toni Aparicio vol aprofitar la pólvora que té este futbolista, que ha marcat 4 gols, 3 d'ells lluny del camp de Folletes. Per tant, se li dona bé jugar fora de casa este futbolista i davant d'ell té a Xavi Oliva, que era el segon porter menys golejat, no, del grup. Bueno, home, el que sí que és molt oportunista, és un futbolista que té una visió de gol molt clara i no se li pot donar espai, no se li pot donar oportunitat perquè té, la temporada passada, pues, una quantitat. I en aquests moments crec que són 4 o 5 gols que té, que és el màxim golejador per part del Benidorm, i Marcos, que està en la banqueta, que té 4 per part del Castelló. L'única cosa pues, que a favor, en gols a favor, pues, el Benidorm va prou bé, perquè en porta 18 i té la rèmora de 22 en contra, i això i tot, que les set últimes jornades, s'ha anat recuperant i ha anat equilibrant una miqueta el marcador respecte al gol. El Castelló el que té pues, són 12 gols a favor i 11 en contra, que este any el Castelló veu una miqueta negre això de marcar. Així és, està patint en la faceta golejadora el Club Esportiu Castelló. És per això que ja es parla que Fernando Gómez Colomer està buscant un reforç en l'atac, tot i que hem vist que en la banqueta el Castelló té molta pólvora també amb Eloy i Marcos, ni més ni menys, que esperen la seva oportunitat. És avui Juli, el jove futbolista d'Alcoi, fitxat de l'Alacant, qui té les tasques
anotadores en el Club Esportiu Castelló amb esta alineació, Ramon, que sembla que s'ha consolidat en aquestes dues últimes jornades. Sí, és la segona jornada, la tercera jornada consecutiva, ja ha portat dos, les dos anteriors ja havia alineat el mateix 11 Javi López, i la principal novetat està ahí, en la davantera i també en el lateral esquerre, en el que César Soriano ha acabat consolidant-se, o per lo menos això és el que pareix fins ara en estos últims partits. I l'altra novetat, com tu bé has dit, ha sigut ahí en la davantera, que Manu Busto va aconseguir la titularitat fa dues setmanes, va fer dos gols així davant l'Osasuna B, que van donar al fi la victòria, una victòria molt necessària, i ell i Juli són els davanters titulars en les últimes jornades en el Club Esportiu Castelló, i amb els que el Castelló ha trobat per fi una forma més adequada o millor de jugar a futbol. Ahí tenim, distribuint Castell el xoc cap a la banda esquerra, la jugada de Javi Sánchez, apoyant-se amb Héctor, atenció a la centrada, rebutjat Manu Arias, torna el valor per a Castell, que el baixa amb moltíssima qualitat, lluita la pilota Juli, anem a veure si pot arribar, i si és, no ha eixit la pilota, sí, senyala l'àrbitre, eixa fora de banda, no ha pogut arribar el capità Javi Sánchez, sembla que s'ha fet mal ahir el jugador del Benidorm, Manu Arias, tot i que es recupera, no cal que hagi de rebre assistència. Lo que sí que l'ausència de Marcos condiciona una miqueta la forma de xoc del Castelló. Aquests dos jugadors, tant Mani Bustos com Juli, característiques molt semblants, de molta mobilitat, baixeix d'estatura, entonces, diguem, la possibilitat de que jo ja se vislumbra una miqueta d'arribar en la pilota controlada en les proximitats de l'àrea, no bombejar pilotes perquè l'alçada des de l'entès del Castelló pues, no és la idònia per poder disputar les balons alts, i entonces pues, això pot ser que siga també un principi dels èxits futurs del Castelló. Tindre homes hàbils, tindre ràpids, que desconcerten les defenses adversàries i aprofitar-se dels homes que vinen del centre del camp, en el cas de Castell i el cas de Sanchís. Així és, no té aquesta referència clara que pot aportar Marcos en atac, toca moltíssims balons penjats, però té la mobilitat de Manu Busto i Juli, un jugador que es caracteritza per la seva velocitat. El tercer fora de xoc en què cau el Benidorm. En estos primers 6 minuts de partit juga ja Àngel d'Albert, un dels protagonistes de les últimes setmanes per l'interès en forma d'oferta per part de l'Alavés de Dimitri Peterman. Finalment, la bona notícia per als aficionats del Castelló és que el jove canterà, nascut a Benlloc, es quedarà al Castelló. Han hagut moltes notícies esta setmana de converses entre l'Alavés i el Club Esportiu Castelló. En principi era el Castelló qui estava interessat en dos jugadors de l'Alavés, com són Kiko i Eneko Romo. Això va fer que l'Alavés es fixara en Àngel d'Albert per a reforçar el centre de la defensa. Finalment l'Alavés va fer dues ofertes i el Castelló va rebutjar les dues, l'última per 290.000 euros, quasi 50 milions de pessetes, les antigues pessetes, però el Castelló ha decidit que prevaleren els criteris esportius sobre els econòmics, perquè ara mateix el Castelló és un club prou sanejat econòmicament parlant, que presentarà un superàvit, i ha prevalescut aquests criteris esportius sobre els econòmics, així com fins ara també l'oferta que el Getafe ha fet al Castelló per el porter Xavi Oliva. Veurem, haurem de seguir este tema perquè de ben segur que en la pròxima setmana o en les pròximes setmanes hi haurà més notícies al voltant d'aquest interès del Getafe pel porter català del Castelló. S'ha fixat en ell Quique Sánchez Flores i tracta d'aprofitar aquesta bona relació que l'unís amb Fernando Gómez Colomer. Els dos van coincidir al València Club de Futbol per fitxar Xavi Oliva, un dels millors porters de la categoria, com així ho demostren els números. Però entre aquestes coses te trobes cas. En el cas d'Oliva pues, és una oportunitat que podria tindre, ja donada la seva edat, de poder accedir a un equip de primera divisió. El cas d'Albert pues, és distint, o sigui, igual és distint perquè és un jugador en projecció, crec que són 20 anys escassos, entonces la possibilitat de posar-se en segona divisió i és començar ja de ple en equips professionals i les possibilitats de poder entrar ràpidament en la primera, pues, el jugador també té alguna cosa a dir en aquestes coses, però sempre l'interès, pues, el Castelló també està en una situació de que vol aconseguir puestos de promoció, vol apujar l'equip, o sigui que se troben una quantitat d'interessos que conjugar-los pues és complicat i és difícil. Àngel d'Albert, que recorden, acaba de renovar fins el 30 de juny del 2009. El futbolista del Club Esportiu Castelló i
ya es una realidad confirmada, ya no es una promesa, sino que es un jugador fonamental en l'esquema de Javi López. També ho era amb José Lluís Oltra. Keeper Servi està d'enhorabona perquè el seu llevant ve. Atenció ara a l'eixida de Xavi Oliva. Arriba primer el porter i rebutja el córner. Ha hagut d'eixir el porter català per tractar d'avortar aquesta situació de perill per al Benidorm. Parlaven de la bona notícia del llevant ve, que a falta de confirmació en els últims minuts guanyava per 0 gols a 5 el seu compromís davant l'Osca. 4 gols aconseguits en els últims 5 minuts. Per tant, no es perden este resum en el minut a minut. El tram final del partit entre l'Osca i el llevant ve espectacular l'equip d'Oltra. El rebuig ara de Rodri. Després del córner botat pel Benidorm, un conjunt, el de Toni Aparicio, que ha citat un esquema de 4-1-4-1, segons ens ha anunciat el propi tècnic valencià. Amb Alberdi en aquesta posició de mitja punta, possiblement és el que més destaque, no, Pep Martínez, de la disposició tàctica d'este Benidorm. Bueno, jo el veig que quizás siga més de contenció, perquè davant de la línia defensiva, perquè les dic per les característiques que es té. En aquests moments el que passa és que està una miqueta mesclat i no s'arriba a distinguir, però per les característiques del Verdi pues és un sostén, perquè igual Techo pot jugar de central com de mig. Entonces pues deixa que els quatre que tenen davant, el Fianni, Viri, Nicolau i Casany, pues siguin els homes que puguin incorporar-se en atac en ajuda de Raúl Borrero. Atenció al córner, l'ha botat Viri, rebutge de punts Oliva. El segon rebuig és de Javi Sánchez i recupera el Benidorm mitjançant Raúl Casany. Endarrís per a Pablo Suárez, es lleva el baló de damunt, torna la possessió per al Club Esportiu Castelló. I mentre tot això passava, així a la zona de banquetes de l'estadi de Castalia, el delegat de camp, el senyor José María Gil, ha demanat a l'entrenador del Novelda, del Benidorm, volem dir, Toni Aparicio, que abandonar la zona d'eixida del túnel de vestidors, que estava així situat al costat de la banqueta del seu equip, del Benidorm, i ha hagut d'abandonar l'estadi per la zona de vestidors. Segur que buscarà un nou allotjament ja a la grada de Castelló. Així és, si ho havia comentat ell mateix, l'àrbitre del partit el coneix molt bé, és l'àrbitre valencià i ha dirigit infinitat de vegades a equips entrenats per Aparicio, perquè és que el currículum d'Aparicio és espectacular, amb direcció de l'Orihuela, llevant, Alcoyano, Alcira, Novelda, Benidorm. Per tant, és un tècnic molt conegut al futbol valencià. Els àrbitres el tenen ja fitxat, com se sol dir. No, el que és lamentable és la situació que està produint-se. Però també tenim, per exemple, no ho sé, no és comparable, pot ser, però també no coneixes les seues interioritats, cas de Benítez en València, perquè València està demorant un pago, no sé si ho haurà fet o no. Si el València o els clubs de primera divisió fan aquestes coses, se sap que quan se liquida una persona, pues, se despedeix una persona, pues, hi ha que liquidar-li. No sé el problema que puga tindre el Benidorm en el seu anterior entrenador. Clar, el cas de Benítez és diferent perquè va ser ell qui va, pel seu compte, trencar el contracte, però sí, són problemes de trencaments de contracte per una forma u altra. En el cas d'Antonio Gómez, exentrenador del Benidorm, és perquè el van despedir després de perdre un partit de la mala ratxa del Benidorm, en concret en la jornada 9, per perdre 1-2 davant el Figueres, i des d'aquest moment no s'ha resolt el seu finiquito, i és per aquesta raó per la qual Toni Aparicio no té tramitada la fitxa ara mateix. La federació no ha acceptat els pagarés presentats pel Benidorm, i Toni Aparicio no té fitxa. Crec que, és que clar, falta escoltar la part contrària. Si els pagarés estan avalats per una entitat bancària, sí, no té ningú problema en el cobro. L'única cosa, si és aixina, o n'hi ha una altra raó que dificulta el poder aclarir, diligenciar la fitxa d'Aparicio. Ha tardat ara el Verdi en fer la passada cap a Raúl Borrero. Si l'haguera fet de primeres, de segur que no hi havia fora de xoc, però en aquest moment el davanter ja estava en posició il·legal, com observem en esta repetició. L'atenció que ataca el Castelló, el xut és de Juli fortíssim, ha colpejat en Manu Arias, i molt atent el porter Álvaro en esta primera ocasió per al Club Esportiu Castelló en el minut 13 de partit. El xut de Juli, amb el perill que té després del retruc amunt central. La falta ara és de Borrero sobre Àngel Gelbert. Ahí tenim el jove futbolista en primer pla,
dels protagonistes de la setmana per l'interès de l'Alavés, equip candidat a l'ascens a la primera divisió. Juga ja Rodri, precisament amb d'Albert. Baló llarg buscant a Manu Bustos, rebutja la defensa. Atenció que el baló ha quedat mort per a Juli, fa la paret amb Manu Bustos, continua Juli, té perill, és molt ràpid i molt atent. Manu Arias enviant la pilota al córner, primers aplaudiments del públic de Castalia. Esta és l'acció anterior, el xut fortíssim de Juli. Hi ha hagut un desvio abans, eh? Sí, sí. Ha donat molt de perill a la pilota, el desvio del defensa, però ha estat molt encertat el porter Álvaro. I este és el primer córner que va traure el Club Esportiu Castelló, el tercer del partit. És jugada assajada, Castell, atenció, a punt està de fer la rematada Rodri, li l'ha furtat Torrecilla, continua l'acció, ara és Rodri de nou, el baló a les mans del porter Álvaro. Té molt de perill el Castelló perquè té jugadors de molta alçada en les jugades a baló parat, però en esta ocasió precisament un jugador del Castelló ha impossibilitat la rematada d'altre. Este matí s'han jugat ja partits amb representació valenciana en el grup tercer de la segona divisió B. El Vila Joiosa ha fet una maneta al Sabadell 5-0. L'equip de Luis García Plaza, la gran sensació de la temporada, és el setè triomf consecutiu a la ciutat esportiva José Calcita, i el Vila Joiosa ja és segon. Acabarà el Nadal, o començarà el Nadal, millor dit, en jocs de promoció d'ascens. I l'acabarà també, perquè quan torna la Lliga ja hauran passat les festes. No, però està traient un avantatge al quinze important i, vamos, l'èxit deportiu de la vila és impressionant. Ahir el treball del míster i de l'equip, bueno, jo crec que hi entren tots, junta directiva i equip de futbolistes i tècnics, això és important i això sempre és... Jo acabaria la Lliga en el José Calcita, tu també. És el que jo penso, una cosa, que si porten 7 partits, seguís guanyant ahir, encara que el camp estigués, que se programava que estigués a principi d'any en el Camp Nou, doncs pues jo me quedaria on estic. És que les obres del Camp del Pla van fer que s'improvisara una ciutat esportiva, molt bonica per cert, la José Calcita, i està traient un rendiment sensacional en aquest camp de xespa artificial d'última generació. El Vila Joiosa també han jugat Gramenet 2, Novelda 1, seguís en posició de descens, i Alacant 2, Figueres 0. L'equip de Pepe Bordalàs es manté ferm en el liderat del grup tercer de la segona divisió B. Va embalat cap a la segona divisió A, o almenys capisses eliminatòries per l'ascens. Anem a veure si en guany si té més sort l'Alacant, que sempre s'havia quedat a les portes. Ara ja ho té molt bé per almenys assegurar-se aquesta presència en l'ascens. Atenció, ajuda, molt de perill al travesser, el xut de Raúl Borrero. Quina ocasió més clara per al Benidorm, amb Oliva ja batut, perquè la paràbola no podia, no arribava, era inabastable per al porter, i s'ha trobat amb el travesser i se llançament. Segona ocasió, per tant, clara per al Benidorm, segona també per a Raúl Borrero. Manu Busto per al Castelló, i s'ha passat amb molta intel·ligència a Juli. No ha pogut després controlar el capità Javi Sánchez. El partit està molt mogut. Hem vist ja ocasions clares per als dos equips, les millors per al Benidorm. Ahir Juli ha reclamat una possible falta perquè pareixia que Javi Sánchez ja havia fet una passada a l'espai, però l'àrbitre del partit no ho ha entès així. No. Pues ha sigut falta perquè la interceptació, el blocatge que li ha fet a Juli ha sigut impressionant. Clar, ha impedit fer la paret, que és el que tractava Juli, deixant passant la pilota. Buscava aquest baló Héctor Bosque, no ha pogut arribar. Controla Viri per al Benidorm. Obria l'esquerra per a Pablo Suárez. Que juga en Nicolau. Alberdi, el baló llarg. Banderí en alt. De nou fora de xoc del Benidorm. Estàvem repassant els marcadors. Ahir es va disputar l'Espanyol B3, Hèrcules 0. Continua sense conèixer la victòria l'Hèrcules amb el nou entrenador. Des de les 5 s'està jugant el Barça Vialcoyano amb 2-0 al descans, i aquest partit que hem comentat abans, Òscar 0, Llevant B5. És la representació valenciana en el grup tercer de la segona divisió B, que es tanca amb este partit, amb este Castelló Benidorm. Anem a veure quins dels dos es pot enganxar a aquest tren de l'ascens. Castell, baló llarg, buscant Juli.
massa força té aquesta pilota, que es perd per la línia de fons. Traurà el porter, Álvaro. No tenen que tindre pressa en arribar a les proximitats de l'àrea. Estan movent molt bé la pilota i entonces interessa en posició arribar fàcil, per lo menos en més, en més seguretat a les proximitats de... La mobilitat de Juli i de Bustos és molt important en este moviment de valor i estan fent-ho bé. Ha tallat Castell, recupera novament el Benidorm. Serà servici de banda per al conjunt alacantí. La ratxa és espectacular des de l'arribada de Toni Aparicio. Havien dit que en la jornada 10, després de la 9, perdó, després de la derrota 1-2 contra el Figueres, va ser destituït el tècnic canari Antonio Gómez. Hi ha una etapa de transició amb Julián Victoria, el segon entrenador que ocupa avui les tasques de primer. Van empatar aquests dos partits davant el Novelda i el Llevanbé. I després va arribar la sorpresa missa Victoria per 1-2 que pogueren veure per punt 2 al camp del Collao. I la ratxa ha sigut espectacular amb 3 victòries i 2 empats. 11 punts ha sumat Aparicio i l'equip ha passat d'estar afonat en la penúltima plaça a estar en mitja taula, només un punt del Castelló. Avui podrà superar-lo en cas de victòria. Juga el Castelló, banda dreta, és Héctor Bosque, apoyant-se amb el Rondo. La centrada amb rosca de Rondo, rebutja la defensa, recupera el Castelló. Atenció que sí, banderina, semblava que no anava a alçar. Sí que n'hi ha fora de xoc de Javi Sánchez, l'home que anava a rebre, ahir el tenim, és clar, com marquen la ratlla i els tres jugadors del Benidorm. I ahir tenim a Javi López, ben abrigat, tot i que la temperatura, Ramon, és agradable avui, almenys ahir a peu de camp. Sí, avui ha fet bon dia així a la plana, ha fet un bon sol, ha mantès una bona temperatura, ara comença a baixar la temperatura perquè, bueno, quan ja no hi ha sol, cau prou d'humitat així a l'estadi Castàlia, comença a refrescar un poc, però encara se pot estar molt bé així. Banderia en alt de nou, un altre fora de xoc. Ahí tenim l'estadística, és el que fa 6 per part del Benidorm. En 2 vegades ha caigut el Castelló. Per tant, estan fent pels moviments les dues línies de rereguarda. Juga el Castelló mitjançant Rodri, l'ajuda Juli. Baló llarg buscant en Manu Busto, pot controlar. Espera Juli per rebre una passada. Manu Busto, que busca el propi Juli. Buscava també la pilota Torrecilla, que finalment se fa amb ella. Anem a veure com és el jugador de Plasencia. La centrada, el rebuig de la defensa, en concret és Pablo Suárez. Tracta de ser amb baló llarg el Benidorm, però no pot controlar Gianni. Serà servici de banda. Sembla que ha trobat també el seu patró de xoc, Toni Aparicio, després de les primeres jornades dirigint l'equip. Ha fet diferents proves i este possiblement siga el seu equip tipo, tenint en compte que no és tan Domingo, que està sancionat i és un dels fixes en les alineacions, i Diego Domènech, el jove davanter, que està lesionat. Són les dos baixes que presenta avui este Club Esportiu Benidorm. Me trobe, o sea, és un equip que, per lo menos, claro, el marcador encara el té favorable per empat a 0, però està més segur, més tranquil, té una posició molt, molt marcada en el camp, ben situat. El que està, que comentàvem abans, que podia estar per davant de la defensa, que és el Verdi, pues no és, és Casany el que està darrere més, i el Verdi està més, més avançat. Però vamos, tenen les idees molt clares, saben el que tenen que fer, i veig un equip que té possibilitats de poder guanyar en qualsevol lloc. Ahí hem vist abans un marcador Peñasport 2, Girona 1. El Cuer està superant el Girona, que per cert serà el rival amb què estrena l'any 2005 el Club Esportiu Castelló Montilí. Juga Juli, de nou cau. Ha assenyalat falta l'àrbitre del partit. Ha recuperat novament el Castelló, n'hi ha xiulits perquè el públic considera que s'estan fent faltes no xiulades. Novament cau un jugador del Castelló, no hi ha falta segons l'àrbitre. S'accentuen les xiulades al Castàlia. Se baló aeri el guanya d'Albert. Torna a formar un atac el Club Esportiu Castelló. És Héctor Bosque qui endarrere espera d'Albert. Fa el canvi d'orientació buscant Javi Sánchez.
Baixa bé el baló Javi Sanchis, continua el jugador de Foios. Ja furta bé la pilota Gianni, s'apoya en Alberdi, que perd la pilota de nou. Fa falta ara sí la xiula l'àrbitre del partit. El senyor Soriano Martínez, de moment, està controlant, tallant-se l'hora de treure targetes, perquè hem vist una dura entrada als primers minuts de partit, mentre estàvem repassant el moment en què arribaven els dos conjunts. S'estimant no treure targetes. Ahí el que juga és Rondo, una nova recuperació del Benidorm. A veure, anem a veure com hissa la contra. La falta clara és de Torrecilla i ara sí, si abans ho diem, l'àrbitre la targeta sí. Per a Torrecilla. Bueno, és correcte i perfectament vàlida, no? O sigui, que no, el que passa és que estaves preocupat perquè no treien targeta. No, és simplement un comentari, però ha donat la casualitat, ahí tenim l'agafada. Sí, sí. En una jornada marcada per la polèmica, sobretot en la primera divisió, després dels partits del Llevant, Albacete i Barça-València. Sembla que avui al Villarreal també hi han jugades polèmiques, almenys en aquesta primera part. Per tant, protagonisme dels àrbitres. Sí, és que també s'equivoquen, està clar que els àrbitres també s'equivoquen. El que passa que soles en que dos jugades concretes siguen una miqueta conflictives, tant en una porteria com l'altra, doncs ja els parets donen la impressió de que l'arbitratge no és bo i que tots són problemes en l'arbitratge. Serà servici de porteria, quan el Benidorm està ara mateix amb un home menys, perquè està sent atès en banda... Sí, digue, Ramon. Està sent atès així a la banda de tribuna Nicolau, del seu turmell dret, pareix que s'ha fet mal i ni s'ha falta que li ha fet Torrecilla, que li ha significat la primera targeta groga del partit, però ja reincorpora el joc. Per tant, s'ha pogut recuperar Nicolau, que obté el permís de l'àrbitre. Atenció, que tracta molt gustós de sorprendre Álvaro. La missa va ser línia desviada. Hi ha tímids aplaudiments. Ahí s'intent de Manu Busto, protagonista en el partit davant Osasuna B, l'últim partit que es va disputar al camp de Castalia. Escenari en què Castelló té una trajectòria molt irregular. Ha combinat victòries i derrotes. Només n'ha pogut enllaçar dues victòries consecutives al seu propi camp, contra la Grama i després el Vila Joiosa. La resta d'actuacions del Castelló en este camp són victòries i derrotes. 5 victòries en total i 3 derrotes. Sí, s'han emportat els 3 punts el Barça B, el Peralta i el Llevant B. Crec que els 3 pel mateix marcador de 0-1. I estem, no hem arribat encara a la meitat de la competició. Un equip que tinga, vamos... Molt bona l'acció del Castelló, el xut de Torrecilla a les mans d'Álvaro. Està fent bons llançaments el Castelló des de la distància, amb bones respostes també del porter. Un porter que està quallant una excel·lent temporada, Álvaro Martínez, nascut a Vitoria, fitxat del Conquense. Si és que, a més, analitzant una miqueta la plantilla del Benidorm, pues, són jugadors que tenen... pues, una experiència feta en la segona divisió, tant aquí en la comunitat com fora de la comunitat, i homes de prestigi guanyat a pols. Però en fi, és el que esperem tots del Benidorm, que en aquests moments està en una classificació còmoda, però que faig endavant i que té temps encara de poder acostar-se als puestos de promoció. I altra groga, Ramon Olivares. Sí, en pocs minuts dos targetes grogues i no n'havia tret cap fins ara l'àrbitre del partit. Ara ha sigut Rodri qui l'ha vista per una falta ahir a la vora de l'àrea del Club Esportiu Castelló. És l'acció de Gianni. Ahí tenim la colzada de Rodri, ha sigut clara. Falta perillosa per al Benidorm. Sembla que s'ha recuperat bé Gianni, que ja parla amb els companys ara per determinar qui farà efectiu i aquest llançament. Està una miqueta escorat. Ell li pregunta a Torrecilla, ho hem pogut veure claríssim, a Oliva, el nombre de components d'aquesta tanca per tractar de contrarrestar el llançament de falta del Benidorm. Sembla que serà finalment el capità Biri que farà efectiu els seus galons, que lluís el braçalet i farà el llançament de falta. Demana més distància el llançament de Biri a la tanca. Precisament el rebuig torna al Benidorm, llança en llarg.
controla de pit Alberdi, també d'ell està Àngel d'Albert, li fa el pontet, atenció ara, s'ha endut una colzada involuntària Alberdi per part d'Àngel d'Albert, no hi cita el baló, és Torrecilla, anem a veure si arriba Rondo, així és, encara no hi cita, de miracle, ha salvat Pablo Suárez, el retall de Viri, se fa amb la pilota Torrecilla, i ara sí, rebutja el perill per al Castelló, tot i que torna a recuperar el Benidorm. S'ha xiulat ara planxa d'un jugador del Benidorm, de Nicolau. No. Pareixia que era planxa de Castell el que havia xiulat en principi l'àrbitre, però no, ha sigut falta de Nicolau, el que ha xiulat Soriano Martín. Quan fa el segon el Villarreal, amb tímids aplaudiments hacia el camp de Castalia, davant el Màlaga. Segons anuncia el videomarcador d'este estadi. Juga l'equip de Javi López mitjançant Castell. Perfecte en el retall. Està tenint problemes per trobar eixida al baló el Club Esportiu Castelló. És Manu Busto, el retall de Manu Busto. Bona passada per a Javi Sánchez. Atenció a Javi Sánchez, continua Javi. Ha caigut en la frontal de l'àrea i xiula falta l'àrbitre i targeta. Ahí tenim la groga, la primera per al Benidorm. Segur que concretament qui ha fet aquesta falta sobre Javi Sánchez allà a la vora de l'àrea i qui ha vist la primera targeta groga per al Benidorm. El lateral dret del Benidorm en l'ajuda en aquesta posició de central ha fet la falta, ahí tenim l'acció repetida com se'n va bé Javi Sánchez i ahí com han caigut dos jugadors damunt d'ell, el que venia de front Quique ha rebut la targeta. Bona acció individual ahí de Javi Sánchez en aquesta pontet que li ha fet a Manu Arias. Així és, està molt habilidós sí. El jugador de Follos. No, és que de la forma que estan portant el control del valor, propicia que n'hi ha que ens faig més lliures, la mobilitat dels dos puntes, ja no se trata de, per lo menos d'arribar con la pilota, com en aquestes situacions, d'arribar en la pilota en posició i en perill en la proximitat de l'àrea contrària. Anem a veure, aquesta és perillosíssima. Es protesta perquè considera el jugador del Castelló que no hi ha prou de distància, el mateix que passava abans. Clar que no està. Perquè pràcticament està el baló en la ratlla i els jugadors estan un metre, menys d'un metre per darrere del punt de penal. Atenció al llançament de Javi Sánchez, no ha pogut superar aquesta tanca i serà córner. Es lamenta el jugador del Castelló, que insistia en que no tenia prou de distància per fer el llançament. És que tenia de més la referència del semicírcul de la frontal de l'àrea. O sigui, que si està al punt de penalti, que està més o menys, la barrera estava a aquesta altura, la distància saltava en 2 metres encara, per lo menos. 2 metres que són fonamentals perquè la pilota passe per dalt i puga trobar el camí de la porteria. Tindrà una altra ocasió el Castelló en forma de córner. El farà efectiu Castell. Atenció, el baló penja per Castell. Cap jugador del Castelló dins l'àrea menuda. Així és impossible fer rematades. De nou, Rondo. No hi ha banderí en alt. Atenció, que és Javi Sánchez que ingressa a l'àrea, prova el xut molt fluix. Finalment semblava una passada. I és que li ha jugat precisament una mala passada, valga la redundància, la xespa s'ha alçat una miqueta. No ha fet bon el llançament. Torna a recuperar el Castelló. Va complir ja la primera mitja hora de partit. El mateix marcador del principi, 0-0. Tot i que a poc el Castelló està fent amb el domini del xoc. Després de les dues clares ocasions del Benidorm. Manu Busto, de nou. No pot combinar amb Juli. Torna a recuperar el conjunt local. És Rondo qui posa el baló llarg per a Héctor Bosque, molt discret avui. Encara no ha entrat pràcticament en acció l'exjugador del Conquense. Tenia que per aproximar-se una miqueta, no estar tan pegat a la banda. Tenia que fer una miqueta més interior per poder tindre més possibilitat de poder rebre el baló. I hem vist Ramon abans el nou fitxatge del Castelló, ja pràcticament entrant ja en la disciplina de les convocatòries pràcticament. Sí, David Casablanca estava avui així en el terreny de joc de l'estadi Castalia, no ha entrat en la convocatòria, però és que pràcticament fa molt poquet que està entrenant-se amb el seu nou equip. Este jove futbolista que reforça el Castelló en el mercat d'hivern, és el primer fitxatge, sembla que en farà més el Castelló. De moment ha reforçat el lateral esquerre amb David Casablanca, es busca també per part del Club Esportiu Castelló un davanter i un organitzador, un mig centre,
havien sonat fins ara els jugadors de l'Alavés, Eneco Romo per al mig centre i Kiko per a la davantera. Per a la davantera s'havia parlat també d'alguns altres, com Sabino o Cérvolo fins i tot, però pareix que cap d'estos fitxatges va concretar-se. Haurà d'esperar-se a veure qui és finalment qui ve així en este mercat d'hivern que s'obrirà ara al mes de gener. Ramon, este Casablanca és? Sí, David Casablanca. Està, va eixir d'allí de l'escola del Barça? Pues no ho sé cert, estava jugant en el Pontevedra, havia jugat prou partits en guany allí, 8 partits concretament, però per... No, l'any passat, ja estava allí. Per diferències amb el tècnic, es veu que ha hagut d'eixir d'allà de l'equip gallec. Que crec que estava... es va formar en els equips inferiors del Barcelona. És el primer reforç del Club Esportiu Castelló, que és en el nom David Casablanca. Juga precisament el Castelló de Albert, el baló llarg, no hi ha fora de xoc, però no pot arribar Héctor Bosque, davant la mitja eixida d'Àlvaro. Falla prou de minuts que no hem vist ocasions clares dels dos equips. Recorden aquestes dues opcions per a Raúl Borrero. Un mama amb Xavi Oliva en els primers minuts, que ha salvat bé el porter. I una vaselina amb Oliva ja batut, que s'ha estavellat en el travesser. Són les dues opcions més clares del partit, les dues per al Benidorm. Per part del Castelló destaquem llançaments des de la distància, des de la frontal, per part de Juli de Torrecilla, que ha salvat bé el porter Álvaro. Per tant, està igualat aquest capítol d'ocasions. Per part de targetes, dos per al Castelló, una per al Benidorm. Molts fores de xocs hem vist, també moltes faltes. És un partit trabat entre dos equips que volen enganxar-se a aquest tren de l'ascens. Ara mateix estan els dos una miqueta allunyats, perquè és que l'Alacant està imprimint un ritme espectacular. Ja en té 36 punts, per 22 del Castelló, 21 del Benidorm. És la locomotora del grup, l'Alacant de Pepe Bordalàs, que este matí s'ha desfet del Figueres 2-0 al Rico Pérez. Juga el Castelló per banda esquerra. De nou Javi Sánchez, molt actiu en este partit. Ha anat de menys a més el capità del Castelló esta temporada. Ha perdut ara Castell. Continua l'acció per banda dreta, no hi ha falta sobre Quique. És el que protesta l'àrbitre. Castell, que baixa per a organitzar el xoc del Castelló, apoyant-se amb Torrecillas, la parella de mig centres. Baló llarg per a Juli, molt allunyat de la porteria. Se li ha escapat el baló al jugador Alcoyà. Serà servici de banda per al Benidorm. Estos partits en els que, vamos, el domini s'ha exercint el Castelló i que la possibilitat de possessió de pilota la té més majoritàriament el Castelló. Fa falta el gol. Falta el gol perquè si no el ritme va baixant i la gent les possibilitats de poder marcar cada vegada les veu més junt. I entonces el que hi ha que procurar, pues, tindre per el marcador a favor, donar una miqueta més de profunditat al joc i apretar més la porteria del Benidorm. I al revés també, perquè el partit tinga dintre d'esta inquietud tinga més vistositat. Atenció al rebuig de César Soriano, que queda retrucat. Àngel d'Albert amb problemes, assenyala finalment la falta d'Alberti sobre d'Albert. El bot ahí dins de l'àrea ha despistat un poc d'Albert, potser... És que portava molt efecte, eh? Sí, si ha retrucada la pilota després del rebuig de Soriano i ha estat a punt de costar-li un esglai al Castelló. Finalment s'ha resolt amb falta. Traurà Xavi Oliva. I tenim l'estampa clàssica del porter català amb el moño engominat. El porter de 28 anys del Club Esportiu Castelló, molt content després de l'oferta que ha rebut el Getafe, que precisament empata un al camp d'Anoeta. L'equip de Quique Sánchez Flores neutralitza el gol inicial de la Reial. No, la lluita entre Borrero i d'Albert. Atenció, que s'ha menjat la pilota al central. Finalment, ell mateix resolt el problema, endarrerint de cap cap a Oliva. S'ha perdut el ritme del partit en este recta final de la primera part.
Ara qui pentina és el Benidorm mitjançant Raül Cassany cap al seu porter. Per tant, de porteria a porteria, en xiulits al camp de Castalia perquè el partit no està oferint el que esperava d'ell. Ha hagut un moment en què el Castelló portava la iniciativa, construïa el joc, però ara en els últims minuts pareix que ha perdut un poc aquest domini i la gent, el públic de Castalia és exigent i vol que el seu equip siga l'amo i dominador del partit. És que és el que comentàvem abans, una mica avorriment, estan ells mateixos, no troben una resposta a les accions que intenten fer. O sigui, buscar una miqueta més d'emoció, buscar una miqueta de vistositat o més rapidesa, més elèctric. Doncs poquet a poquet vas perdent el ritme de partit i és més difícil poder centrar-te en la pilota. Monobusto fa temps perquè arriba Héctor Bosque, que caboteja, desviat, perfecte Monobusto, que ha esperat a que Héctor Bosque s'incorporara al remat. Finalment, servici de porteria. I és això de Héctor el que parlàvem abans, que no estigui tan pegat a banda i que busque l'anticipació perquè és tres. I s'ha posat una miqueta més alçada per a poder rematar. No és que siga un rematar de cap Héctor Bosque, però s'ha oferit bé ahir en aquesta jugada per l'esquerra. I anem a veure ara què és el que ha xiulat l'àrbitre del partit. Ha de repetir el llançament. Ha de repetir el llançament. No sabem si és perquè ha tocat el baló Quique dins de l'àrea. No estaria la pilota parada. Una situació un tan estranya. Els jugadors s'han quedat també desconcertats. Farà efectiu novament el llançament d'Àlvaro. Baló al cel. La lluita al mig del camp. S'imposa al Verdi, li cau a Viri. Juga amb el Nicolau. Fa temps perquè puga incorporar-se el seu company per banda esquerra. No ha pogut controlar Pablo Suárez. Un jugador que fa unes jornades el van veure pel lateral dret, avui està per l'esquerra. Jugadors polivalents els que té el Benidorm. S'ha donat molt de xoc per a que Toni Aparicio puga moure les seues peces. Com més li convinga, atenció a ese baló, li convinga, perdó. Llançament, rebuig, defectuós de Rondo. Ha tocat Pablo Suárez finalment. És que Pablo Suárez estava demanant el fora de banda abans de que haguera eixit el baló i li ha jugat una mala passada, ha botat i li ha rebotat a d'ell. Havia alçat el braç demanant ja la pilota i ell estava encara dins del camp. El retall d'Albert, jugant per a Rodri, la pressió de Raúl Borrero. Novament Albert, atenció a Raúl, a punta està de furtar. Torna a fer la passada cap a Rodri. S'oferís en Monobusto, Rodri, Torrecilla. Ha de tindre paciència el Castelló. Tot i que el públic demana els gols des dels primers segons de partit. És novament d'Albert que juga, esta vegada amb Juli, que no pot controlar, recupera el Benidorm. No ha arribat Viri, trau de banda Rondo. No ha vist de primeres com feia la desmarca d'Héctor Bosquet, però la pilota li cau, com no, Àngel d'Albert, que sembla que té un imà. Tots els balons li van al jugador de Benlloc. Últims minuts de partit, Pep, un gol de qualsevol dels dos equips donaria moltíssima emoció cap a la segona part. Sí, es donaria emoció i a d'ells es animaria també una miqueta més. El Benidorm pues, està controlant el partit en defensa, pues, però que té les oportunitats que ha pogut tindre el Castelló pues, tampoc han sigut molt clares, però n'hi ha hagut profunditat, ha hagut una miqueta de claritat en el xoc, de poder inquietar la porteria de Álvaro. El que passa que, pues, claro, falta esta xispa, esta cosa una miqueta més, i amb esta peseta per completar el duro. Perquè si no, el futbolista va perdent iniciativa, va perdent il·lusió i se troba una miqueta pues, com si tingués una paret allà davant que no veu les coses clares. I això és el que hi ha que procurar, fer un gol perquè la gent s'animi. Ramon, si avui guanya el Castelló, tu creus que Javi López donarà descans en el primer dia de l'any a l'equip, perquè ha citat ja els jugadors entrenament matinal el dia 1 de gener. De moment no està previst així, però bueno, sol ser un entrenador prou comprensible i amigable, més, bueno, amigable, té prou confiança en el planter. No sé si els donarà descans, que si és segur que se n'anirien tots molt més tranquils a les vacances i les disfrutarien tots molt més.
que l'equip tornarà al treball el dia 28, després de les vacances que comencen demà mateix. I en aquest programa d'entrenaments figura moltíssimes dobles sessions i un entrenament el dia 1 de gener. S'han de cremar els tarrons. Sí, veritat. Aquesta parada enguany llarguíssima, perquè a diferència de la primera divisió, per exemple, no hi ha lliga en 3 setmanes en este grup tercer de la segona B, en cap dels grups. No jugaran fins el dia 8 i 9 de gener. Juga Biri. Baló per a Nicolau. Així d'Albert. Sense fer falta, talla bé Torrecilla. I l'àrbitre dona el baló al Club Esportiu Castelló. Ja sabem el temps que s'afegirà, serà un minut, que no sabem ni si s'arribarà a complir perquè no han hagut no n'hi ha hagut cap parada destacada. Matafalla també n'hi ha festa golejadora, Penyesport 3, Girona 3. Girona pot ser que siga la dissolució més grossa que dels equips que estan en aquest grup. Un equip, vemos, la temporada passada va fer una bona campanya, al final es va desinxar una miqueta, es va desinflar una miqueta, però té gent de qualitat i el que passa que pues, quan un equip es comença a anar malament, posar-lo bé no és fàcil. L'ex-equip del Tato Abadia, els mals resultats de principi de temporada van acabar amb la trajectòria d'este entrenador ex del Logroñés. Arribant Nogués a la banqueta del Girona, serà, recorden, el pròxim rival del Club Esportiu Castelló. Compta amb les seues filles amb jugadors ex del Castelló con Paco Mije, el central Miguel i el migcampista Juanjo. El bàrbaro Juanjo Martínez en les files del Girona. Entrem ja en temps de prolongació en esta primera part. Recorden, un minut el que ha afegit l'àrbitre. Tot continua com ha començat, 0-0. Hem vist ocasions per part dels dos equips, les més clares per part del Benidorm, que ha sigut, podem dir, l'equip dominat en termes generals en esta primera part, no, Pep? Sí, el control del camp i el terreny de joc pot ser el Castelló més controlat, més amb el seu favor. Però, vamos, el que pues, sap, pues, el Benidorm està còmode en esta situació que està produint-se. No li corre pressa, potser el que espera és pues, més fàcil, perquè la incorporació tant de Nicolau com Viri en atac també són molt apreciades. En algun temps, pues, en Raúl Borrero, que està sempre en l'escopeta preparada. Aquesta estratègia és la del camp del Collà, la que tingueren contra l'Alcoyano. Sí. Tingueren dos arribades clares, tancaren el fora de xoc i guanyaren. Exactament, però vamos. Per ser la segona era fora de xoc. El segon gol. Sí, sí. Ara recorde Raúl Borrero arrencant fora de xoc, però va jugar-hi sa bassa Toni Aparicio i és el mateix plantejament a Castalia. Atenció al xut. Fluix a les mans d'Oliva i l'àrbitre que assenyala la fi de la primera part. Xiulits al camp de Castalia, no els ha agradat el que han vist. Molts dels xiulits van enfocats a la figura de l'àrbitre. Estem en Viri, el capità del Benidorm. Viri, li esteu plantant cara al Castelló, així a sa casa, heu tingut fins i tot les millors ocasions. Sí, de momento, bueno, estamos plantando cara aquí en su casa y estamos aguantando bien. Esperemos que la segunda parte siga igual y a ver si podemos conseguir algún gol, ¿no? De moment contents per este 0-0, però en busca sempre d'ese gol a l'oportunisme, ¿no? Sí, nosotros venimos a ganar, no venimos a empatar, entonces queremos mantener el gol como sea. Moltes gràcies. Venga, gracias. Estan les paraules de David Romero Paredes, conegut com a Viri, el jugador gallec, atenent el micròfon de Ramon Olivares, quan el Villarreal fa el tercer contra el Màlaga. Des d'ací de Castelló, el 100% a la segona part d'este Castelló 0, Benidorm 0. Hola de nou des del camp de Castalia, tornen els protagonistes al camp després del descans. Recorden, després dels primers 45 minuts, Castelló 0, Benidorm 0, un partit molt igualat, amb molt poc de ritme, ocasions també repartides, dos per part del Castelló, dos també per al
Benidorm molt més clares. Una d'elles ha finalitzat en el travesser. Anem a veure en la segona part si arriben els gols i s'anima este partit que tanca l'any 2004 pel que fa al grup tercer de la segona divisió B. Ja està finalitzada tota la jornada amb marcadors diversos per als equips valencians. L'últim que s'ha confirmat és la victòria del Llevant per 0 gols a 5 i la derrota de l'Alcoyano contra el Barça B per 2 gols a 0. Està ja tot preparat perquè comence este segon acte. Sembla, Ramon, que no hi ha canvis. No hi ha cap canvi en cap dels dos equips. Els dos entrenadors, tant Toni Aparicio i com Javi López, pensen que els mateixos homes que han acabat el primer temps són els que han de buscar la victòria en esta represa. Per tant, Pep Martínez, reclamem els gols per animar este Castelló Benidorm. És que fa falta perquè, vamos, no és que sigui conformisme, no, per part del Benidorm. El que passa és que del resultat favorable i el que té que pressionar i té que posar-los una miqueta en dificultats és el Castelló. I per lo tant, jo no, comentes que no n'hi ha canvis. Això vol dir que els entrenadors estan contents en el rendiment que estan oferint els dos jugadors, tots els futbolistes. Però el que el públic vol és algo més de lo que estan oferint en aquests moments. El baló lluitat per Alberdi, ha recuperat el Club Esportiu Castelló que juga amb d'Albert, atenció. Ha perdut Àngel d'Albert, se'n va Raúl Borrero, atenció a Raúl Borrero que té un bon xut, quina parada de Xavi Oliva. Anava per tot l'escaire i se llançament de Raúl i Xavi Oliva justificant per què el volen en primera divisió, per què el vol el Getafe, fent una altra intervenció de luxe. És el mateix guió de la primera part, ocasió claríssima per al Benidorm, en peus de Raúl Borrero i resposta sensacional de Xavi Oliva. L'única diferència que ara la jugada ha acabat en córner, el Benidorm trau el primer córner d'este segon gol. Atenció, que s'ha menjat Castells de moviment, a punt ha estat d'aprofitar el Benidorm, finalment ha rebutjat del Castelló, no pot controlar Manu Busto, així sembla que millor el Benidorm en la represa, a missa ocasió claríssima de Raúl Borrero. S'ha entretingut d'Albert, ha abusat dels retalls i Borrero ha estat a punt d'aprofitar-lo. Este jugador, quin perill té, Pep Martínez. Sí, és un futbolista que, vamos, té la facultat, això són virtuts que tenen cada futbolista, no? Hi ha altres que tenen altres qualitats, però Raúl, pues, té esta inèrcia, esta picardia, esta intenció de les proximitats de l'àrea, que és molt... I és, ja t'he dit que tinc les dues oportunitats i ahir Oliva, pues, actuar també com correspon, no? Però que les dificultats que té pogut oferir Raúl Borrero, ja que he vist la roda de prop, perquè és un futbolista molt perillós. Són pel moment els dos homes del partit, Oliva per les seues parades, Borrero per les seues ocasions. Atenció ara a la jugada del Benidorm, novament el punt de Xavi Oliva rebutjant. Ahí tenim, s'assenyala el córner, semblava que era xut directe fora, però la mà dreta providencial del porter català i com a música de fons els xiulits de Castalia per la forma en què ha eixit el seu equip. Ahí tenim en la repetició com s'ha vist perfectament l'estirada d'Oliva després d'una nova ocasió per al Benidorm. S'aplaudís la victòria del Castelló contra el Villarreal B per 0 gols a 3 en la categoria femenina. Futbol femení. Així tot val, Ramon. Sí, sí, bueno, qualsevol alegria és bona per a l'afició de Castalia. Atenció, que l'àrbitre... Hi ha problemes, sí, entre de Albert i Manu Arias ahir en la lluita en esta treta de córner. S'ha tret massa ras i sa pilota. Novament atacant el Benidorm. Ha caigut un home. Sembla que es recupera Esbiri. L'altre capità, Xavi Sánchez, juga amb Juli. César Soriano, i observem ja com estan calfant jugador, Ramon. Sí, per part del Club Esportiu Castelló estan Eloi, Marcos i Espeleta, que només abans de començar ja este segon temps estaven calfant així a la banda de tribuna, mentre que per ja amb el segon temps començat el segon entrenador Julián Victoria ha manat a Raúl Garrido, Ordóñez i a Toño que facin exercicis d'escalfament per a poder entrar en este segon temps al terreny de joc. Anem a veure la falta xiulada per acció contra Juli. S'ha tret fatal.
La desaprovació del Castalia a la falta d'entès entre Castell i César Soriano, quan sembla que ja no pot aguantar més Javi López, i prepara ja dinamita per a esta segona part. Marcos és ara mateix el que s'ha llevat la roba de calfament i ja s'ha ficat la indumentària per a poder entrar al terreny de xoc. Veurem en substitució d'aquí. Quina acció ara més clara per a Manu Busto, que ha dubtat davant Álvaro. Si haguera anat a buscar la pilota, de segur que tenia rematada. Tenia possibilitat de poder arribar, i sense crear ningú problema al porter. Perquè el porter havia optat per endarrerir-se. Sí. Després de la bona deixada de Juli de cap, Manu Busto ha dubtat i ha perdut una bona opció per al Club Esportiu Castelló, justament en el moment en què Javi López ordenava preparar-se a Marcos Estrup. Per tant, els dos davanters, tant Juli com Manu, van a rifar-se i sa substitució. Ara la falta és sobre Torrecilla. És un canvi un tant estrany. Serà Pepe Castell, l'organitzador, l'home que distribueix el joc en el Club Esportiu Castelló, qui deixa el seu lloc a Marcos. No sabem si Javi López té preparat un altre canvi per a fer-lo a continuació, o és que pensa apostar per jugar en estos tres davanters. Podem llegir-ho com un canvi ofensiu, quan ara ataca Soriano, la centrada molt passada. Serà servici de porteria, Pep Martínez. És un canvi ofensiu o creus tu que recomposarà ràpid? No, l'única possibilitat és que Bustos o Juli jugui més endarrerit i que formen el duo d'atacant, Marcos i Bustos. No agrada este canvi al camp del Castalia, perquè les seues connotacions ofensives, Ramon Olivares en protagonista. Estem en Pepe Castell. Pepe, acaba de començar el segon temps, un canvi ofensiu però un tant estrany. Bueno, són decisions del míster, no? Jo estic així per a jugar, i bueno, si el míster creu convenir en canviar, pues van canviar davant. El que és necessari és buscar la victòria, millorar un poc el joc per tal d'anar Ramon, més tranquil. Perdona, Raúl Borrero, Oliva de nou. Atenció, que continua l'acció del Benidorm. De nou Oliva, sí, seguim en Castell. Sí, estàvem comentant que és necessària la victòria per al Castelló per anar més tranquil a les vacances de Nadal, però de moment és el Benidorm el que disposa de les millors ocasions. Sí, la veritat és que jo penso que han vingut una miqueta tan casa, no? I m'està costant molt arribar a l'altra porteria, però bueno, jo penso que amb paciència i a poc a poc pues intentarem buscar la porteria contrària. Estàs punt, mos fa molta falta a nosaltres. Gràcies. La conclusió és que Oliva no s'ha de menjar de Castalia, Pep Martínez. Pues bueno, avui és despartit que està pues salvant l'equip. No, normalment, el que passa que són situacions molt clares en les que diguem, l'actuació del futbolista pues condiciona molt el resultat final, i en aquest cas és Igina. Ha tingut les 3-2 el primer temps i en la segona part, en el primer temps i els 3-2 en el segon temps, en les que diguem, l'avantatge la tenien totes les delanters. La serra del porter també compta, que per això està. Està desesperant a Raúl Borrero, que curiosament és qui està tenint totes. O sigui, totes les rematades són de Raúl Borrero, també perquè té la virtut d'estar sempre on va la pilota, i està trobant amb la resposta de Xavi Oliva, que ha salvat ja en com a mínim 5 ocasions el seu equip. Excepte una ocasió que Chiani, així en este segon minut del segon temps, quan atenció que ara hi ha un jugador del Benidorm, crec que és Nicolau, que està estes sobre la gespa, pareix que li costa respirar, estes Marc Juli és que s'havia estès per a poder-li ajudar a agafar aire. Han entrat les assistències, sembla que està millor Nicolau, i tenim. Deu d'haver rebut algun colp en la zona del tòrax o les costelles, que li deu d'haver dificultat la respiració. Acudixen alguns jugadors del Benidorm a refrescar-se la zona de banquetes. Julián Victoria està molt content amb la seva actuació, de segur que l'agradaria a Toni Aparicio, que estarà content també amb l'actuació del Benidorm, però no tant amb la falta d'encert, o l'encert, millor dit, del porter Xavi Oliva. Passa que tranquil, home, veus que l'equip funciona més o menys i que pues, tens les possibilitats de poder anotar algun gol, i això sempre te reconforta, no? Però que, claro, hasta que no acaba el partit i tingui resultat, pues tranquil·litat no n'hi ha. Traurà de banda Quique. S'ha recuperat ja Nicolau, ha rebut l'okei de l'àrbitre per tornar al camp. Trau en llarg Quique, atenció i se baló que li cau a Borrero. En postura acrobàtica fent la rematada, fluix a les mans del porter del Club Esportiu Castelló, que trau ràpid per a Rondo. Atenció a la jugada del Castelló. És Rondo,
Retalla cap a dins, juga amb Torrecilla, l'únic mig centre després del canvi de Javi López. Balo llarg, no controla Héctor Bosque, però s'ha concedit córner. És un xuli, és el que s'ha retrasat la posició en companyia de Torrecilla i diguem, doncs, la presència de Marcos al costat de Manu Buscos. Bé, sí, és una, diguem, una situació prou coherent. Dos braços en alt, jugada d'estratègia del Castelló, Puig en les torres, molt curt al primer pal, ha rebutjat Nicolau i Sibiri no pot arribar. Raúl Borrero torna a recuperar el Castelló, és Juli, li fa falta velocitat a l'equip local, nises jugades d'atac, estan molt atents els jugadors del Benidorm fent la pressió, estan trobant també fàcils Isides a la contra, canalitzades, o millor dit, amb l'objectiu de Raúl Borrero. Ahí tenim, jugant el Castelló amb problemes per la pressió de tres jugadors del Benidorm, en concret Alberdi, Nicolau i Raúl Borrero. Ha trobat ja l'eixida el Castelló, és Juli, fa mal a la combinació amb Héctor Bosque. La servici de banda per al Club Esportiu Castelló, després del rebuig de Biri. Protestes per al tècnic Javi López. I és que quan no arriben els gols, la gent s'impacienta, com està passant ara en castellà. El que passa és que aquesta reiteració que se fan en els passes en la zona defensiva del Castelló, pues, resta velocitat, resta, diguem, pues, una possessió de valor una miqueta enganyosa. El que hi ha que procurar és, pues, que aquest control, pues, que sigui efectiu. Ara mateix el moviment de pilota per part del Castelló ha de ser molt més ràpid, perquè ells no tinguin temps de poder incordiar i poder pressionar-los i aixecar-los i a reduir espais. La pressió de Raúl Borrero davant Xavi Oliva, juga amb d'Albert, ràpidament acudís Biri, ahí tenim com troba problemes el Castelló, hi ha molts jugadors del Benidorm que recuperen, però en falta. Perquè una pèrdua de pilota en aquesta situació és molt perillosa, doncs hi ha que fer les coses ràpides i bé. L'acció repetida, la falta d'Alberdi sobre Torrecilla, quan ja estava acorralat el jugador nascut a Plasencia. Atenció al baló per a Marcos, este se le sap tot, és perfecta la passada per a Manu Busto i la intervenció d'Álvaro després de la paràbola que havia agafat i se baló desviat per la defensa de Manu Busto. Molt bona actuació, eh? Marcos. Per almenys sí, no, Álvaro no referís. Marcos perfecta perquè ha deixat la pilota en condicions de Manu Busto de poder tirar. Però el porter ha estat molt, molt bé, perquè a més ha tingut la dificultat añadida de que ha hagut un desvio. Home, canviada Álvaro, el porter vitorià nascut a Vitoria. Porter a la vez, atenció a la jugada, és Héctor Bosque, el col·loca al punt de penal. A veure si s'entona el Castelló. Silencis xiulits des de la graderia, s'alçat al banderí per fora de xoc de Juli. Semblava que estava en línia amb la defensa, però ahí tenim l'assistent Ruiz García, alçat el banderí. Sí que estava en posició incorrecta Juli. Ara farà efectiu i se llançament Quique, el lateral dret del Benidorm. Llarg, buscant Alberdi. Novament Alberdi en la lluita. Ha fet falta sobre Torrecilla. Sí, Ramon. Prepara ja el primer canvi en el Benidorm. És Raúl Garrido qui ara mateix està fent els últims exercicis de calfament a la mateixa zona tècnica del club alacantí. Haurem d'esperar un momentet a veure qui és el jugador substituït. Atenció a la centrada, novament Oliva, agafant ese baló que anava cap al davanter Raúl Borrero. I ara Oliva que opta pel llançament llarg. No, torna a treure en curt. Tot i els problemes que està tenint el Castelló, quan arriba ese punt, ara sí és Rondo, pentina molt bé Marcos, tot ho fa amb criteri el davanter de Palma de Gandia. Javi Sánchez tractava de penjar el baló a l'àrea, ha recuperat Raúl Casany, és Alberdi, jugant amb Nicolau, anem a veure la contra. Perfecte al tall, Àngel d'Albert. Juga Rondo per banda dreta. Retall de Rondo. Va
passada per a Torrecilla, que juga en Juli. Novament Torrecilla, està tocant ara bé el Castelló. Balón a l'esquerra cap a Javi Sánchez. Retall de Javi, balón a la dreta. Ha tallat Ciani, demanen mans del jugador del Benidorm. Sembla que ha tallat amb el genoll. A mi és la sensació que ens ha donat de primeres. La falta ara favorable al Benidorm. Jugada per este home, l'àrbitre Soriano Martínez. No hem pogut apreciar si ha sigut mans realment, però el que no pot fer Javi Sánchez és quedar-se protestant i no lluitar per aquest baló. Atenció, que s'ha tret molt ràpid, pentina Manu Busto i amb, en dos temps. Ahí tenim l'acció repetida. Jo crec que sí que li pega la mà. Ahí és un penal com una casa, un penal claríssim de Ciani. És el que protestava Javi Sánchez. I esta és una acció anterior, la parada mà canviada d'Álvaro Martínez. Confirmant que avui tenim a dos dels millors porters del grup tercer en acció al si al camp de Castelló. Ja està preparat Raúl Garrido per a entrar al terreny de joc i ho farà en substitució de Viri. Mira el capità, ahí tenim els problemes dels centrals del Castelló. Davant la pressió de Borrero. Juli, baló llarg. Perfecte el control de Javi Sánchez. Entrarris per a César Soriano. Està molt tímid el jugador ex del València. Ahí tenim un altre ponte de Javi Sánchez, demana falta. No n'hi ha falta. I ara és Juli qui talla i va a buscar ràpid la pilota. Quan se farà el canvi, anunciat per Ramon Olivares, el primer de l'equip de Toni Aparicio, retira amb el 10 el capità Viri, amb qui parlàvem amb el descans. Ja va acabar fora Viri, precisament el capità li entrega el braçalet de capità al seu company Raúl Garrido. A veure si podem fer-li alguna pregunta a Viri. Viri, acabàvem el primer temps comentant que havíeu tingut les millors ocasions, però és que este segon temps encara ha sigut més clar, això. Sí, ara estem jugant un poquito mejor y llegando con más claridad. A ver si tenemos suerte y marcamos algún gol, ¿no? Moltes gràcies. Ahí tenim, reconeix Viri, que ha millorat el xoc del Benidorm en este segon acte. Ha entrat per ell un altre Raúl Garrido, de moment un gol en la seva targeta de presentació esta temporada, el jugador valencià del Benidorm. César Soriano, que trau per a Rodri. La passada per a Delbert. Ha de fer ràpid el control perquè se li tira damunt un jugador del Benidorm. S'oferís novament Juli, jugant amb Torrecilla. Estendararís per a Rodri, de nou en paral·lel per a Delbert. Això és el que està desesperant a un sector de l'afició del Castelló. La passada llarga ara buscant Rondo, no pot arribar mai en la vida. I va parar al porter Álvaro. Estos, lo que pasa es que estos jublits, si vamos, el jugador volia entrar una miqueta d'inquietud o de nerviosisme, pues més val que tiren la pilota dalt, que la disputen i que la lluiten dalt, perquè el que poden fer és que arriba un moment en què perguen el valor i sigui un contraatac perillosíssim. Passa que ja és, vamos, anar una miqueta contracorrent. Ara fa xulat falta sobre Alberdi. La traurà Quique. Este li demana a un company que ho faci efectiu. Finalment serà el propi... serà Manu Arias. Està el baló penjat per a Ciani, que pentina malament, però arriba Nicolau, controla. Ara sí, s'han xulat mans de Raúl Borrero, tot i que són en l'àrea contrària. Tenen molta menys importància que les mans anteriors de Ciani dins l'àrea penal no xiulat per al Club Esportiu Castelló. L'àrbitre ha considerat que han sigut involuntàries, però el cas és que han tallat la centrada de Javi Sánchez. O no les ha vistes. Falta ara sobre Marcos Estruc. Minut ja 10 de la segona part. Tremen l'últim tram de partit. Nervis al Castalia perquè no arriben els gols, no arriben les accions trenades del Castelló. El Benidorm, que ha vingut a fer este partit precisament, a tindre les ocasions, i l'únic que falla del seu guió, del guió de Toni Aparicio, és que Raúl Borrero està perdent i s'enfrontament amb Xavi Oliva. Torrecilla, el xut, molt fort, també molt desviat, perquè han estat molt atents els jugadors del Benidorm i s'intenta tapar i se llançament.
que una de les coses que podria portar el gol és en les traccions a valor parat, tant en els corners com en els golpes francos que puguen tirar-se sobre totes les dues porteries, el que fer alterar el marcador, però em dona la impressió de que avui pues, no és el dia bo dels llançadors. Atenció que ha recuperat Marcos, Javi Sánchez, en segona instància tampoc no pot superar la tanca de jugadors del Benidorm, i precisament el club alacantí tracta d'eixir a la contra. És Alberdi que juga per a Chiani. Chiani tractava de combinar amb Raúl Borrero, a taponar molt bé César Soriano, i és Rodri qui se'n va, qui rep la falta de Chiani, que vora targeta. És la segona targeta per al Benidorm, la primera en este segon temps, abans l'havia vista Quique, ara és Chiani, per tant la banda dreta del Benidorm amonestada amb targeta groga. Per part del Castelló, en la primera part han vist la targeta Rodri i Torrecilla. Els dos continuen en el camp. Recorden aquest canvi, ha entrat Marcos Struc per Castell. Lluix ara el Benidorm, el baló penjat per Soriano. El baló llarg ara és de Albert. Molt atent Álvaro. Se fa amb la pilota i trau en llarg. Atenció a aquesta acció, és llarguíssim el llançament. No ha pogut controlar Raúl Borrero, s'esbara Rodri, l'àrbitre xiu la falta. A mi no m'ha semblat falta. S'havia esbarat el central del Castelló, és el que reclama Raúl. Però l'àrbitre li ha donat l'impressió que Raúl ha espentat el central del Castelló. Baló llarg ara buscant Marcos. Ha optat per tocar Ordóñez i enviar el baló a córner. A mitja eixida s'havia quedat Álvaro, era molt perillosa l'acció. Amb Marcos amb la canya preparada, ha cedit i se corna el Benidorm. Mal pit de nou per part de Manu Busto, encarregat del llançament després de desaparèixer del camp Castell. Atenció a pilota, no se l'esperava Rodri, increïble, perquè ha passat per dalt de dos jugadors del Benidorm. Tenia la rematada bona Rodri i s'ha menjat literalment i se va bé. César Soriano, és efectiu el llançament, controla Juli, la centrada de Juli buscant el segon pal, la busquen dos jugadors del Castelló, la toca Marcos, no pot controlar Manu Busto, recupera Torrecilla, és Nicolau, anem a veure si n'hi ha contra, no pot ser perquè talla Rondo, recupera per al Benidorm Pablo Suárez, serà servici de banda que farà efectiu. I mentre tot això succeís en el Benidorm, Ordóñez ja espera el seu moment per entrar en el terreny de joc i en el Castelló es prepara Eloi. Dos davanters que es preparen per entrar al terreny de joc. Per tant, no es conformen amb aquest marcador, estos dos equips. Recorden, la victòria permetria a qualsevol dels dos estar molt més a prop de la zona de promoció d'ascens, tot i que encara els separarien 3 sí. o 4 punts. Queden una miqueta lluny, però que el Castelló, si vol estar al final dalt, sobretot el Castelló, que té unes exigències més grans que pugui tindre el Benidorm. I sobretot menjar-se els torrons amb missa tranquil·litat, que dona haver guanyat l'últim partit de l'any. Psicològicament seria important per a l'equip, per a qualsevol dels dos equips. Per part del Benidorm seria tancar de forma extraordinària i sa rehabilitació de la mà de Toni Aparicio i també, per què no, de Julián Victoria, que és qui al cap i a la fi va començar esta remuntada amb dos empats. Es dona l'okay per fer ese canvi que anunciava Ramon. Està preparat el primer canvi, entra Eloi per Juli, que corre ràpidament cap a la banda de tribuna. Anem a veure si podem parlar en el davanter del Club Esportiu Castelló. Juli. Un partit molt difícil, este que pues, està plantejant el Benidorm, s'ha de buscar que consiga la victòria. Sí, està clar, no? És un partit molt difícil. Están jugando un poquito a ver al venir, nosotros estamos teniendo la posesión absoluta del juego, nada, estamos teniendo ocasiones pero no la estamos materializando. A ver si esto, en estos 20 minutitos que queda, se puede materializar alguna. Costa crear yo porque ellos presionan mal. Sí, la verdad es que sí, ¿no? Presionan mucho, que a los equipos que presionan mucho es muy difícil jugarles, ¿no? Nosotros también presionamos mucho y en fin, esperemos que metamos un gol, que estoy muy cansado. Gracias. A vosotros. Dicen respirar a Juli. Molt sincer, molt simpàtic el jugador. Les últimes paraules s'estava ofegant, molt clares i expressives. S'estava ofegant Juli.
que pot estar millor o pitjor en els partits, però el que no se li pot negar és que treballa d'estall, ha jugat avui en diferents posicions, ha baixat moltíssim en l'ajuda per als seus companys de defensa, oferint-se per rebre la pilota. Bona l'acció ara per banda dreta, d'Héctor, Torrecilla, Eloi, primer baló tocat per Eloi, entregat a un contrari, el pontet cap de Javi Sánchez, continua Quique, juga amb Raúl Borrero, atenció, està contra el Benidorm, perfecta, d'Albert amb avantatge respecte a Quique, protegís d'Albert, perfecte, serà servici de porteria per Oliva. Quan ara ja es prepara el segon canvi en el Club Esportiu Benidorm, serà Gianni qui deixa el seu lloc en el terreny de joc a Ordóñez. Un altre davanter, un altre dels màxims golejadors del Benidorm, porta 4 gols Ordóñez en companyia de Raúl Borrero, és el màxim golejador. Sí, ara que té l'avantatge de que és l'encarregat de llançar els penals, perquè 3 d'ells s'ha fet el punt fatídic, però així és el màxim golejador amb Borrero d'este Benidorm, que ha fet 18 gols, per tant 6 més que el Club Esportiu Castelló. Atenció a la jugada ara, baló aeri cap a Javi Sánchez, retalla perfectament, continua Javi Sánchez, amb el cos a tractar d'enganyar a Manu Arias, no ha caigut en la trampa. Ara és Rodri, que ha perdut. Raúl Casany obre a l'esquerra cap a Raúl Garrido, este fresc, este futbolista que acaba d'entrar al camp. El canvi d'orientació no hi ha fora de xoc, era Borrero, està ple ara de Raúls. Alineació del Benidorm, el pontet d'Alberdi, perfecte per a Chiani, l'últim esforç de Chiani, que sap que va ser substituït, ha forçat un córner. Anem a veure si concedís Julián Victoria que es faci el córner, s'estima més esperar que es traga el córner, tot i l'alçada d'Ordóñez. Serà Chiani i possiblement toque l'últim baló en el seu partit, ha rebutjat la defensa, recupera Garrido, fora de xoc de Chiani, que té problemes físics, és la raó per la qual Toni Aparicio ha decidit substituir-lo. Chiani, que de moment no es dirigís cap així, sinó que va a saludar al col·legiat del partit, el senyor Soriano Martínez, ara el saluda i ja ve cap així Chiani, quan se li estan revisant les botes a Ordóñez per tal que pugui entrar al camp. Álvaro Ordóñez. Este canvi representa jugar en dos puntes pel Benidorm, o sigui, que tant que jugui una miqueta endarrerit Ordóñez, dona la impressió de que... I en Ramon està Chiani. Chiani, com ell mateix ens ha corregit, Chiani que retira cansat perquè el treball avui del Benidorm està sent important per a buscar aquesta victòria, encara que de moment està l'empat al marcador. Sí, hombre. Estamos, pues creo que trabajando bastante bien, creo que tenemos el partido pues bastante controlado y lo único que nos falta es marcar un gol, ¿no? Una llàstima aquestes ocasions que heu tingut, perquè Raúl Borrero i tu heu disposat en molt bones ocasions. Sí, por eso mismo te digo, ¿no? Pero bueno, espero que el equipo seguro que va a seguir trabajando igual y vamos a tener alguna ocasión más y la vamos a meter. Gracias. Está convençut Chiani, es Luciano Alonso Perdomo, conegut com a Chiani, lo de Chiani ve per lo de Luciano, el jugador nascut a Santa Cruz de Tenerife, procedent del Pájara Playas, el mateix equip del que ha arribat Alberdi i Raúl Borrero. S'ha fixat en el futbol canari el Benidorm en este nou projecte en la segona divisió B. Podem dir que no li ha sigut bé des del pla tècnic, perquè el tècnic Antonio Gómez, coneixedor d'este grup canari, va ser destituït en la jornada 9. Per tant, Toni Aparicio s'ha quedat amb aquesta plantilla configurada per altre entrenador, però li està traient tot el suc possible, 7 jornades consecutives sense perdre, amb 3 victòries. Això són, vamos, les incongruències que se poden produir en futbol, perquè si estos futbolistes... El xut, atenció, que apunta, està de sorprendre Xavi Oliva. Estos futbolistes que són recomanats per l'entrenador, per el secretari tècnic, i que, vamos, tenien totes les garanties de que són bons futbolistes, pues que després... tinc aquí vindre un altre entrenador i treure el rendiment, però el futbol, a vegades la pressió que se forma alrededor de l'equip pues impossibilita que els jugadors estiguen, vamos, per lo menos donant lo que és el 100% de les seves possibilitats. La contra ara és del Benidorm, és l'home que acaba d'entrar al camp, amb el nou a l'esquena, Ordóñez, perfecte en el moviment, la centrada, atenció que pot aprofitar Borrero, molt atent, Xavi Oliva,
que es desespera perquè no troba cap possibilitat de llançament en llarg. S'ha esperat, ara sí, tractarà de pentinar Eloi, ha rebutjat bé la defensa del Benidorm, és Javi Sanchis, no s'ha trobat en cap moment còmode el Castelló en tot el partit, per la bona pressió que ha fet el Benidorm des del minut 1 fins al 75 en què se trobem ara mateix. L'acció és de Manu Busto per la dreta, la centrada de primeres a les mans d'Álvaro. Era una bona opció per al Castelló, entrava ja en Marcos, però ha estat molt atent el porter vitorià. Raúl Garrido, jugant amb el Verdi. Ha perdut el Verdi, recupera César Soriano per al Castelló, ha tret de banda ja, atenció a la pressió del Verdi, recupera per al Benidorm. La pilota que li cau a Raúl Borrero, que està molt atent, aprofitant tots els balons que queden morts. La pilota cap a Borrero, precisament, rebutja d'Albert, amb problemes. En segona instància, Soriano, li cau al Verdi. Està jugant ara bé el Benidorm. Garrido fa la centrada, és centrada xuta a les mans d'Oliva. Sense molta convicció ha fet la centrada el nou capità del Benidorm. Ataca el Castelló, ara és Eloi. Inicia posició de mitja punta, perdut de nou Eloi. Al Verdi, apoyant-se en Quique. Els xiulets a Castalia, que cada vegada són més extensos. Això no ajuda gens a l'equip. Encara té 15 minuts per davant per guanyar, sumar 3 punts, oblidar els problemes que ha tingut en este partit i passar les festes amb la tranquil·litat que dona la victòria. És que en estos moments no totalment, però se troba bé en que l'equip del Castelló està partit en dos. N'hi ha 4 o 5 delanters, sí, sols està Torrecilla i al mig, i no n'hi ha un control com podia haver una posició de pilota com per poder oferir més perill en l'àrea del Benidorm. I això, per una banda, pot ser molt perillós per els contraatacs que puguin formar. Atenció ara de novament Raúl Borrero, que sí que ha pogut colpejar, i com no, de nou Xavi Oliva. És el capítol més repetit en este partit. Borrero davant Oliva, de moment el porter està sensacional, salvant totes les situacions per al seu equip. Espectacular el porter del Castelló. Atenció ara Eloi, recupera en segona instància, li la dona a Manu Busto. Atenció a Manu, que retalla en la frontal. Quan ha volgut llançar ja tenia un jugador damunt. I jo intuís que el Castelló, si pot fer alguna cosa, està tota la clau en el cap de Marcos Struc, un especialista en trencar partits com este. Atenció a Marcos Struc davant Álvaro. Marcos, gol! No ha segut amb el cap, ha segut amb el peu el davanter València del Castelló, trenca la llanda del Benidorm i marca l'1-0, Pep. Bueno, tu ja ho dius. Jo diria amb el cap, però bueno. Però també ha sigut molt intel·ligent el passe i l'acció de Marcos ha sigut preciosa, vamos. Ahí tenim Ramon Olivares, l'alegria, com no, màxim golejador del Castelló, un més per a Marcos. És la quinta diana de Marcos Struc en esta lliga, esta vegada amb el peu, un fet que no estem massa acostumat. Marcos, la primera ocasió que ha tingut, l'ha feta. El cert ha sigut una gran passada també d'Héctor Bosque des d'aquesta banda dreta, que l'ha deixat sol davant el porter, davant Álvaro, i Marcos no ha perdonat, i així ho reconeix ara mateix la grada de Castalia. Ahí tenim una de les poques errades que ha tingut el Benidorm. L'ha aprofitat en Marcos amb la cama dreta, creuant perfectament, tirant el microambient de punt 2, allotjant la pilota en el fons de la xarxa del porter Álvaro. Este gol que té una ràpida resposta per part de Julián Victoria. Toño va entrar al terreny de joc en substitució d'Alberdi, abans fins i tot que fiqui el baló moviment. Alberdi, per favor. Ahí tenim Toño, una referència claríssima. Un home molt alt, i Ramon Olivares amb Alberdi. Alberdi calia buscar la resposta ràpida a este gol, ha sigut en el canvi que t'ha deixat fora, però en un bon partit, una llàstima este gol per al Benidorm, no? Pues sí, yo creo que estábamos haciendo un buen partido. En la primera parte no hemos llegado mucho, hemos defendido muy bien, pero bueno, en la segunda parte se ha visto que hemos tenido varias ocasiones. Pero bueno, Oliva está en un gran momento y ha hecho unas paradas meritorias. Y bueno, pues el gol, el Castellón tiene calidad y se presupone que una jugada de esas puede meter un gol. Moltes gràcies. Gràcies. Les paraules sinceres d'Alberdi,
Ara n'hi ha falta i n'hi haurà targeta per a un jugador del Benidorm. Un jugador que està fent-se el suec. Concretament crec que és el dorsal número 12. La targeta, per tant, per a Pablo Suárez. Ja són tres les grogues que ha vist el Benidorm: Quique, Pablo i Ciani. I pràcticament a continuació es farà l'últim canvi també del Club Esportiu Castelló. Està Orlando preparat per entrar ací al camp i és Manu Busto qui eixirà i deixarà el seu lloc al terreny de joc. Per tant, tornarà a eixa doble parella de mig centres després d'aconseguir el gol. El Club Esportiu Castelló tindrà ja una companyia a Torrecilla. Ja eixit bé, per tant, la posta ofensiva. Molt bé, a perquè Javi López. La situació anterior era una miqueta prou arriesgada. Arriesgada perquè, vamos, els contraatacs, les pèrdues de pilotes en el centre del camp, els rebots que se puguen produir en el frontal de l'àrea, pues, serien molt perilloses per la manca de futbolistes que tenia el Castelló ahir. Ara pues, ja se normalitza més. Tens a Torrecillas i a Orlando en el centre del camp, que se'ls farà una miqueta de contenció. I després els tres delanters, pues, ja variant posicions, poden influir. Què ens conta Manu Busto? Estem en Manu Busto, Manu Busto que ha rebut els aplaudiments de Castalia, reconociendo Manu Busto la gran labor que ha desarrollado hoy sobre el terreno de juego, una labor complicada que al final se ha visto recompensada con este gol, el 1-0 que hay ahora mismo en el marcador. Sí, hombre, la verdad que nos está costando mucho, nos ha costado mucho abrir el marcador, pero bueno, estamos jugando bastante bien, aunque el público no está tan de acuerdo. Pero estamos jugando nuestro partido y lo vamos a ganar, como está diciendo. Un partido difícil y complicado, una victoria muy trabajada. Sí, la verdad que sí. Esto ahora hemos tenido pocas ocasiones, es un equipo que defiende muy bien. Pues bueno, ahora con el gol este nos ha dado mucha vidilla, ¿no? Muchas gracias. A ti. Son les paraules de Manu Busto, que ha rebut esa ovació per part del Castalia després de la disconformitat expressada pel públic en alguna de les seues accions durant el partit. Els que fan els gols, Pepe, com canvia, bueno, la situació. Només que altra cosa, perquè el Benidorm havia aconseguit dominar i dormir, quasi que dormir el partit. Llavors és la iniciativa que normalment ho té que portar l'equip de casa. No es ve a fer ningú puesto, sinó al contrari, han hagut un dos o tres esclais ahir, menys mal que Oliva pues, ha estat en el seu paper. Però que el públic, pues, claro, veus el teu equip, que no té un perill que tu desitjaries i que l'adversari te s'està apoderant, és una certa lentitud en el maneig de pilota i en les penetracions en l'àrea de Álvaro, però tot això feia que el públic pues, bueno, protestara, i és lògic i normal. I atenció a Marcos Estruc, va donar els 3 punts contra la Vila Cia a Castalia, un gol a 0, gol marcat en el minut 66, i en el partit contra el Figueres, quan estava tot 2-2, un dels gols havia fet Marcos, en el 80 el mateix davanter va fer el 3-2, per tant, 9 punts en total pot sumar este davanter, així al Castalia només, en el compte, en el caseller de punts del Club Esportiu Castelló. Fonamental, per tant, esta temporada, com sempre, Marcos Estruc. És que a vegades, quan no juguen, no sé, vamos, algun problema, perquè l'entrenador tindrà unes altres idees, que és normalment una referència que té que acompanyar a l'equip sempre. Jo per mi, sempre influeix molt que l'adversari, sobretot en els dos centrals, juguen una mica pressionat, que no estiguen segurs, que no estiguen dominant sempre aquesta parcel·la. I Marcos pues, és una garantia. Després que el resto del conjunt tingués que no fer-lo al voltant d'ell, sinó donar-li pues, els homes que li acompanyen i que li donen ajuda i que puguen, per exemple, pues, fer com en aquest cas, que és un home pues, que sempre hi ha que punt 100%. Juga el Club Esportiu Castelló, precisament toca la pilota Marcos, apoyant-se amb Eloi, i la torna Marcos, no hi havia fora de xoc, però ha tallat la defensa. Estem ja en el minut 39 de la segona part. S'ha avançat el Club Esportiu Castelló en el 78 de partit mitjançant Marcos. Un gol que pot valdre 3 punts. Atenció que no hi ha... Sí, s'ha alçat el banderí després de la carrera de Marcos. És que ha tardat una miqueta Rondo en fer la passada. I ara qui té pressa és el Benidorm.
Ahí tenim l'acció repetida, molt justet, jo diria que no estaven fora de xoc Marcos. Tot i que el baló era massa llarg, possiblement per al davanter. Un nou baló lluitat pel propi Marcos, l'ha recuperat per a Héctor. Atenció, la jugada és novament Marcos, es troba en confiança per jugar en llarg. Assenyala la falta de Pablo Suárez sobre Marcos. Són accions que propicien, vamos, que el defensor no estigui tranquil. Una veritat que quasi tenia més avantatge. No sé si és Pablo Suárez el que ha fet la falta. Sí, Pablo. Però vamos, que això són traures rendiment a les Suárez, que quizá en altres circumstàncies la pilota és pel defensor tranquil·lament. Llançarà la falta Orlando. Tenim una escena curiosa, tots els jugadors en l'àrea del Benidorm, a excepció de 5. Tres són del Castelló, dos referències, Rul Borrero i Toño, per part del Benidorm, que no baixen ni a defensar. I ara atenció, que l'àrbitre tira mà a la seva butxaca, li mostra la targeta a Manu Arias. Deu d'haver sigut per parlar, i Manu Arias, que no acaba de callar-se, l'àrbitre li parla amenaçant-lo amb traure-li una segona targeta groga. És la quarta targeta per al Benidorm en el partit. 2, 12 i 22, i els tres dorsals estan amonestats al Benidorm. Quique, Pablo Suárez, Manu Arias, companyia de Ciani, que ja no es troba al camp. Serà César Soriano. Traguis-se el servici de banda, no hi ha pressa per part del Club Esportiu Castelló, que guanya des del 78 a missa gol de Marcos. Falta ara en el servici de banda per part de César. Recupera la possessió per tant el Benidorm, i tenim a Julián Victoria donant instruccions, tractant de recomposar l'equip després dels canvis per com a mínim fer l'empat. Un partit que no tenia dominat, però sí amb moltíssimes ocasions a favor, i que ha vist com finalment el Castelló, en una de les poques arribades a la segona part, ha fet l'1-0. Talla Quique, jugant per a Casany. Terrenís per a Ordóñez, la balonada llarga d'Ordóñez, al cap de César Soriano, jugant amb Torrecilla, que ja té un company en el mig del camp. Per tant, torna a tindre forma l'esquema del Club Esportiu Castelló després de la posta arriscada de Javi López, que durant més de 25 minuts ha jugat amb un sol mig centre, i estava l'equip completament partit davant la possibilitat que el Benidorm poguera fer alguna contra, com les ha fetes per ser salvades per Oliva. Atenció al xut, molt poca fe de Nicolau. Va a servici de porteria per al porter català Xavi Oliva. Esta setmana, Ramon, suposo que serà clau, no?, per determinar si Oliva finalment continua el Castelló, tot i que ja sembla que serà que sí i que no anirà al Getafe. De moment el Castelló el que ha fet és rebutjar una oferta del Getafe. Si no puja molt les seues ofertes econòmiques, el porter continuarà així. De totes formes, s'esperen notícies, s'esperen novetats, com així ens ha fet veure també Xavi Oliva. O sigui que en les vacances potser hi haurà alguna novetat al respecte. Tindrà, per tant, continuïtat i se culebró Xavi Oliva. Recorden, 1,8 milions d'euros, és a dir, 300 milions de pessetes, és la clàusula del porter, que té contracte amb el Castelló fins el 30 de juny del 2006. En cas d'una marxa d'Oliva, tindria la porteria molt ben coberta per Raúl Jiménez. Fora de xocara de Marcos. Però així el Castelló, de segur que tots aposten per la continuïtat d'un porter que avui, una vegada més, ha demostrat la seva qualitat en aquestes intervencions davant Raúl Borrero. És que avui sí que es pot dir que si el Benidorm se'n va d'avui de Castalia, pues, ha tingut un percentatge molt elevat d'esta derrota. O sigui, que en aquest aspecte, pues, ja que tindreu present... Sí, perquè les rematades de Raúl Borrero centrades no anaven. No, a més... I fluixetes tampoc. En què la possibilitat la tenia a favor el delanter. I no és que ha fallat el delanter, sinó que ha acertat el porter. Que també pots dir que el porter està per això, però n'hi ha coses que són possibles i altres coses pues, que no... El compromís del
del porter, pues que té uns límits. Entrem en l'últim minut del partit, últim minut de futbol de segona B en el 2004, el baló penjat. Atenció a la rematada, com no, al primer pal, molt atent Xavi Oliva. De seguida sabrem el que afegís. Encara no li ho ha comunicat Soriano Martínez al seu jutge de línia, tampoc el delegat de camp coneix el temps que s'ha d'afegir perquè no li ho han comunicat. Estem ja a 20 segons. 4 minuts són exactament els que s'afegiran als 45. 4 minuts extra de futbol de segona B en este any 2004. 4 minuts per al Benidorm per tractar de com a mínim emportar-se un punt de la seva visita a Castalia. Crec que ho ha merescut objectivament pel que ha fet, per les seues ocasions claríssimes, però un futbolista, Xavi Oliva, un gran porter, ha avortat totes i cadascuna de les opcions del Benidorm. Atenció, una de les accions del Benidorm, rebutja Rodri. Entrava ja la rematada Garrido. En el segon pal esperava Borrero. Ha salvat bé, per tant, Rodri. Ha fet aquests 4 minuts el Castelló per finir i quitar el partit i anar-se'n de vacances amb la tranquil·litat d'haver superat l'últim compromís de l'any 2004. Problemes ara per a Delbert. De confirmar-se una victòria molt important per al Castelló i el trencament de la ratxa de 7 partits sense perdre per al Benidorm. Així és, seria la primera derrota en l'era Aparicio, el tècnic amb què el Benidorm va pujar de categoria de la tercera a la segona B. Incomprensiblement no es va apostar per ell en este nou projecte en la categoria de bronze, però finalment s'ha rectificat bé i després de la destitució d'Antonio Gómez ha sigut de nou Aparicio qui s'ha fet càrrec d'aquest equip, que de moment respira tranquil en la meitat de la taula. El Castelló amb estos punts en sumaria 25. Bueno, que estaria solament a 5 punts dels puestos de ascens. Sí, superaria l'Hèrcules, té 24, per tant es col·locaria en la sisena plaça aproximadament. Molt a prop ja d'aquestes places de promoció d'ascens, que són l'objectiu del Club Esportiu Castelló una temporada més. Acció a baló parat per al Benidorm, per a igualir la festa del Castelló. S'encarregarà de fer el llançament Raúl Garrido. Ahí tenim Toño, com superen alçada tots i cadascun dels jugadors del Castelló que estan en l'àrea. Un 92 d'alçada, jugada d'estratègia, baló a la frontal. El xut finalment ha tocat en un jugador del Benidorm, i així de l'àrea. La pilota ara espera el porter Álvaro. Davant la pressió de l'Oi, llança buscant Garrido. No hi ha fora de xoc. Ahí tenim la lluita de Garrido amb César Soriano, finalment. Així de favorit el jugador del Castelló, que rep la falta de la desesperació. Ara tardarà en alçar-se César Soriano i és el pitjor que podia fer Garrido. Per al Benidorm fer una falta. Ja s'ha alçat Soriano, i això que pareixia que la falta era prou dura. Sí, havia esbarat Garrido, ha perdut la possessió. Ahí tenim aquesta entrada sobre Soriano, que s'ha recuperat. Baló llarg buscant Eloi, no pot tocar el jugador del Castelló. I ara Soriano, qui llença la pilota on no hi ha ningú. L'ha expulsat, per tant. Ahí el domini del Benidorm. Comença a desfilar part del públic del Castalia, que avui ha estat molt crítica amb el xoc del seu equip. La resposta de l'equip de Javi López ha sigut ese gol de Marcos, que de moment, a falta d'un minut, li donarà els 3 punts al Club Esportiu Castelló. La segona victòria consecutiva de l'equip de Javi López a este camp, després de guanyar per 3-1 l'Osasuna B. Una última targeta. Sí, per a César Soriano, en esa acció, en esa falta que ha tallat la progressió de Raúl Borrero. Potser serà l'última ocasió o l'últim baló penjat del Benidorm en el partit. Pep Martínez, lectura d'este Castelló-Benidorm molt igualat, no? Podem dir. Molt, bueno, jo sí, respecte al joc, i això ha hagut fases en el que el Benidorm s'apodera. La primera part, dintre del futbol cansino que s'ha practicat, doncs el Castelló tenia el domini, al Benidorm li anava bé el resultat, no estava patint ninguna angoixa, però en la segona part, a partir d'aquests minuts en els que el Benidorm ha tingut l'oportunitat de poder marcar, pues ahí, a partir d'ahir és quan el Castelló ha tingut l'opció de marcar el gol. Els canvis de Javi López, quizá també ha influït un poquet,
ha tingut un moment de molta valentia per poder solucionar el partit, i una vegada solucionat ha tornat a una, diguem, una alineació més conservadora i de més de control de, del futbol. Però el resultat, pues, si haguera marcat el Benidorm, tampoc seria res de l'altre món, i s'ha emportat el partit, pues, l'equip que ha marcat un gol. Per tant, esta victòria del Castelló, que tranquil·litza els ànims, victòria important per encarar les festes, a missa tranquil·litat. Per tant, això ha sigut tot el futbol de segona B. Despedint l'any 2004, ens emplacem a les pròximes retransmissions, ja en l'any 2005, que passen unes bones festes i un feliç any 2005.